A finals d'abril, més de 500 persones participaran a la cantata escènica Carmina Burana de Karl Orff al Teatre Principal. Falta encara mig any per aquest esdeveniment, que es promet espectacular, i justament per això ja s'hi està treballant. És el projecte Participa amb el Cor, obert a tota la ciutat. D'aquesta iniciativa i també de música i cant en parlarem amb la soprano Maria Teresa Bert, avui al Quarto de Reixa. Maria Teresa Bert, què tal, com estem? Molt bé, moltes gràcies per haver-me convidat aquí, al Quarto de Reixa. Apreciació. Bert, amb B baixa, no amb B doble, no? Home, per favor. No ens confonguéssim. No, no ens confondrem. Per cert, comencem amb una anècdota. La setmana passada vam tenir aquí l'Antoni Tortajada, el periodista, sí, que ara actualment codirector i presentador del programa 300 de TV3. Mm. Hi ha una coincidència, no? Explica. Sí. Doncs quan el veia en el programa aquest, que és molt interessant, pensava, aquest noi el conec. I quan el vaig veure aquí, vaig dir, sí, és el Toni Tortajada. Anava al Montcau i a la Mola, com jo, i a la meva classe venia la Pilar Tortajada, que és la seva germana, i ell anava una classe més amunt. I em va fer molta gràcia veure que era el teu convidat. Molt bé, doncs dos programes que coincidim amb l'escola, almenys. Això. Ell va estrenar programa, tu estrenes cadira, que ho sàpigues. Oi, espero que estiguis còmode. Sí. Comencem, si et sembla, parlant d'aquest projecte Participa amb el Cor, que anunciava més de 500 persones que participaran en aquesta cantata, una iniciativa de la Federació Nova, de l'any passat, Terrassa Ciutat Coral. Sí. Una mica, no és una mica un risc, tanta gent? Home, a veure, primer t'aclareixo. La iniciativa és d'uns quants que ens hem posat això al cap, no? Que som el Daniel Garcia, la Rosa Maria Rivera, el Carles Llongueres i jo. Aleshores, hem anat a trucar a la porta de totes les institucions, de totes les associacions. Ens agradaria arribar a totes les entitats i voldríem que això fos un projecte participatiu, realment, de ciutat, i que fos una iniciativa que se seguís, com una marca. L'any que ve que hi hagi un altre Participa amb el Cor i anar fent, no? Això primera. Llavors, el risc de què vols dir? Risc de què? De què serem més de 500 si no hi cabrem? Governar 500 persones pot ser... La directora en aquest cas serà en Jordi Casals? En Jordi Casals. Que déu-n'hi-do. Sí. No, però això no serà... Estarà tot molt ben preparat, Estarà tot molt ben preparat. Els cors estaran molt ben ensenyats i conduïts tant per el Ramon Rius com pel Joan Martínez i per la mateixa Rosa Rivera, i el Jordi Casals es trobarà a punt i per aquí no hi haurà problema. Sí que conduir tota aquesta gent, doncs, significa una mica de feina, però bueno, per això estem aquí. Ara veurem unes imatges de la presentació que vau fer fa uns dies d'aquest Carmina Burana, amb una part, la més coneguda, no? La més coneguda, que és la que... La Fortuna, que és la cobra, una mica la cobra, el... sí. La coral. Et deia complicat perquè, clar, aquí, segons dieu, hi ha 5 cors participen. Llavors, hi ha el pilot, el participatiu, el popular, l'infantil pilot i l'infantil popular. Sí. Però clar, aquí hi haurà una part que són cantaires bons, diguéssim, o que s'hi dediquen, hi ha un gruix de 180 cantaires que representa que no en tenen ni idea, o que canten poc. O sigui, hi ha això, explica una mica tota aquesta organització com serà. La idea és que hi hagi, que tothom pugui venir. O sigui, que no hi hagi aquella cosa, oi, jo no sé cantar, o vols dir que jo me'n sortiré? No. Aviam, tothom pot participar en aquest esdeveniment, i la gràcia és, de la mateixa manera que pots participar a tantes altres coses, doncs aportant-hi, fent pinya, fent un castell, doncs aquí aportes cantant, vens a cantar. I es prepararà a tothom perquè pugui fer-ho bé. Però es demanaran uns mínims. Aleshores, mira, els mínims i màxims, per això hem fet com 3 nivells, perquè es necessita un gruix, que seria una mica més gran que el que ara està sortint per la imatge, que ens assegurem que arrossegaran la resta del cor, o sigui que entraran amb fermesa i decisió, no? Llavors aquests són els 50-40, no sap què diu, del cor pilot. Aquests sí que tenen una prova on a més han de cantar una peça solista i han de portar unes peces preparades. Aquests han d'haver
fet estudis de cant o, com a molt, o si no, tenir-ne molta pràctica. No? O sigui que els altres seran més secundaris, faran un paper més... No, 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 però no és que siguin tampoc secundaris, són molt importants per justament pel gruix, però és que l'obra també permet que hi ha peces o parts de les peces que les pots fer reduïdes de quantitat de gent cantant, m'entens? Llavors, quan entra el gran cor, doncs es necessita aquell gruix. Mm. O sigui que ja està previst, això, saps? Però sentim el tros més popular d'aquest O Fortuna, no? L'O Fortuna, sí. Aquest, exacte, aquest el cantarà tothom. Aquest el cantarà tothom. Que serà el principi de l'obra, no? Llavors, per fer tot això, clar, això és el 25-26 d'abril. Sí. A partir d'aquí ara tanqueu inscripcions a finals d'octubre, 25 sí. concretament. I ara a partir d'aquí ve tota una sèrie de gràcies a aquestes proves que comentaves. Sí. I a part d'això hi ha tots els assajos, no? Això serà complicat. Suposo que seran per grups i llavors hi haurà en general. Com ho fareu? Sí, o sigui, això començarà al febrer, comencen els assajos parcials, que diem, que això és això que et deia, que hi haurà el Ramon Rius, el Joan Martínez i la Rosa Rivera, que agafaran grups, el grup de cada un d'aquests nivells participatius i els prepararan. Això ho faran en 8 sessions. També se'ls repartirà en els cantaires, se'ls repartirà tot el material perquè puguin mirar-s'ho a casa, també. Saps què vull dir? Que no... Bueno, que estudiïn una mica, no? I després vindrà el Jordi Casals una setmana abans de l'esdeveniment i farem un cap de setmana intensiu i un parell d'assajos aquella setmana. Clar, i suposo que la gent que ja canta, la gent que està en corals, tota la informació aquesta ja els hi deu arribar, o ja els arribarà, o ja els hi està arribant. Però la gent del carrer? Sí. Com els animes a que participin? Perquè això, a part d'aquests assajos que dius, a casa necessiten memoritzar textos, quin esforç se'ls hi exigeix? Home, aviam, amb anar a l'assaig ja faran molta feina. A més es faran partitura, vull dir que tampoc no has de tenir-ho memoritzat, no? Però sí que és veritat que a l'assaig hi has d'anar i que si tu mires, doncs ho disfrutes més, no? I tindran tot el material i el suport. Dèiem 500 persones i 3 sopranos, 3 solistes, vaja. Tu com a soprano, sí. En Toni Marsol com a tenor i l'Oriol Rosés com a... El Toni Marsol és baríton. Ah, baríton, perdona. Sí. Perdona, doncs. No passa res. Aquesta cantata, la Carmina Burana, què té? Què la fa atractiva? Aviam. Com és que té tan ganxo, oi? Exacte. Només que la dius, ja... Ara mateix la posen de sintonia amb un anunci a la tele, amb el dit diversa gent. Per què? Perquè ja ho veus, perquè és una obra que és molt potent, o sigui que hi ha molta potència, molta... Pensa que són 5 o 6 percussionistes, els 2 pianos, a tot volum. A més, si t'hi fixes, també té recursos, que això ens ho explicarà molt bé el Joan Grimalt el dia que farà la conferència, explicarà tot el significat i de la música del Carmina Burana. I fa servir recursos populars, també. Doncs això, la percussió, el ritme, les harmonies, diguéssim, també com a arcaiques, no? Això sempre és molt atractiu, perquè et sembla que ets com a casa, no? És una obra que de seguida te la fas teva, tot i que té molta dificultat, eh? De quanta estona parlem, de l'obra? És llarga? Una hora. Ah, una hora. Sí. Busqueu una mica de... S'acotarà una mica el tipus de gent que hi participa, d'edats, de sexe... No. No. No, no, no. Ens falten homes, aprofitem per dir. Però sempre passa, als corals sempre falten homes. Sí. I per què? No, no, a tot arreu falten homes. Bueno, a llocs on s'obren, eh? A futbol no. I per què falten homes? Sobretot en... Perquè en música potser no tant, en música sí que està més repartit. En orquestres. En orquestres. Però en el cant, en corals... Perquè ja són llocs de feina, eh? Fixa't en el detall. Les feines sempre són pels homes. Les corals i tot el que sigui cosa així participativa, voluntària i que requereix un cert esforç, mira, no és d'això. Però bé, que sàpiguen els homes que aquí disfrutaran, coneixeran altres noies, també, hi haurà molta noia. I, home, pot ser un esdeveniment, eh? Que no s'arronsin els homes. Però, de totes formes, ja a poc a poc van cantant més homes, no? Sí, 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 home, sí. Sí, sí, se n'han apuntat bastants, ja. Programes com aquest que veiem ara a TV3, que s'està fent la segona edició de concurs de corals, això, no sé si tu t'ha arribat, això anima gent, homes o dones, a cantar? Jo crec que sí que ho ha fet, eh? Aquest programa, hi ha gent que el segueix amb molta afició. Jo concretament no n'hi he vist cap, d'això de la Happy Day,
Però, mira, perquè tampoc no és un moment que miro la tele, probablement. Però segurament que sí, que anima sobretot també aquesta idea doncs, del moviment, de l'alliberació a través del cant, tot això, això que jo crec que sí que ajuda. Però bé, la vessant aquesta més clàssica i més de conreu de la veu i tot això, potser això és un altre, potser no és tan cridaner, no? Com això del Happy Day. Perdona una ignorància. El Carmina Burana en quina llengua està escrita? Està, sí, però també en alemany antic. Uf, i en aquest cas el que es cantarà? No, és que està barrejat. Sí, perquè representa que són textos medievals. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Fins al 25 d'octubre, no? Tenim temps per que la gent s'apunti? Mira, tenim com fins al 31 d'octubre. Fins al 31 d'octubre. Sí, perquè ens ha semblat que necessitàvem una mica més de dies i que consti, de totes maneres, que aviam, el que se n'assabenti a partir d'ara, perquè hem fet aquest programa i li corri molt de pressa, també l'admetrem, eh? Després, però tenim ganes d'organitzar-nos i de poder preparar tot el que és el muntatge i per això demanem aquesta mica de previsió, no? Els que entren al cor més popular, aquests també se'ls faran proves? No. No, aquest és el primer... Si poden desafinar, diran no. No, espera't. Faig soroll i prou. No, la cosa és que el primer dia d'assaig, que és amb el Joan Martínez, el cor popular haurà de portar justament apresa aquesta peça del O Fortuna, que ja els hi donem tots els papers, les partitures i això. Llavors se l'han de portar presa i el Joan els farà cantar per grupets, els farà cantar i podrà fer una ullada de tothom qui hi ha allà. I el que posem que no hi arribés, això que dius desafinés, se li donaria un suport. Vull dir, no, ningú es farà fora, se'ls ajudarà a que puguin cantar. A Europa hi ha algun precedent de tanta gent en un escenari? N'hi ha molts? Sí? I tant! Sí, molts? Me pensa, per exemple... Però potser no tan populars, no? Més organitzats, més corals. No. Mira, hi ha un Messias a Anglaterra, a Londres, que hi van cantaires que també cantaran en aquest Carmina Burana, que tu hi vas un dia des de tot Europa, arribes allà, et fiques en aquella església i cantes el Messias. Imagina't, o sigui, un esdeveniment així popular, però a nivell europeu. Només cal que vagis allà a cantar. Molt bé. O t'ho has de saber, clar. Molt bé. Ara, no sé, haguéssim pogut demanar que cantessis, però bueno, ja veig. Se'ns han avançat i... Et sentim una miqueta? Ah, sí, sí. Sí, sentim a la Teresa, un moment, a la Teresa. Ara parlarem una mica de tu com a soprano, per tancar una mica el tema del Participa amb el Cor. Així doncs, hem vist la web perquè ens puguem apuntar, participamelcor.com, i per acabar aquest tema, convida la gent que participi. Home, doncs jo us dic, és una oportunitat única, perquè hi ha molta feina al darrere, és complicat d'organitzar, de trobar el finançament, de fer tot el que estem fent, i el que ho fem amb la il·lusió, és que és així, amb la il·lusió de poder-nos trobar allà i en comptes de fer una altra cosa cantem junts, no? Jo penso que heu de venir tots. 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 És una oportunitat d'aquestes que, si us la deixeu perdre, direu quina llàstima. Molt bé, Teresa. Doncs seguim. Ara et sentíem cantant tu com a soprano. Tu una mica, quan cantes, cantes o com a acompanyament o com a formar part d'un grup amb orquestra o amb instrument, o si no, com a formar part d'un teatre d'òpera lírica, no? Seria una mica les... O sigui, sempre, d'això en diem el solista. Sí. Sempre canto de solista, no canto amb un cor, per exemple. No, un cor no, perdona, amb música de cambra, amb una orquestra, perquè pots acompanyar instruments o que els instruments s'acompanyin a tu, que és una opció, que és la part potser més formal. Sí. I l'altra, que ara et veurem en acció, també, és... Fent un muntatge. Fent un teatre, diguéssim. Sí, sí, fent una òpera. El que sentíem això em sembla que era la Viena Imperial, no? Sí. Això que sentíem. Això era opereta. Això era opereta. I ara anem una mica a la part més aquesta d'òpera còmica, que és teatrera, no? Sí, sí, sí. És més divertida, que és la sarsuela catalana, no? Una mica seria... Sí, o sigui, hem fet dues produccions, perquè m'has parlat d'aquestes dues, no? De la... El duo de l'Africana i... El duo de l'Africana i la Serva Padrona. El duo de l'Africana sí que és una sarsuela, i en canvi la Serva Padrona és una òpera. Sí. El que passa que en el cas de... En tots els casos, combina el text amb les àries, per dir-ho així. La sarsuela, que és més humorística, no?
És un altre, és un altre gènere, és a dir... És català, no? Bueno, la sarsuela és d'espanyol. Passa que moltes se n'han fet aquí. Hi ha un subgènere català, no? O és el mateix, representa? És el mateix. I se li diu òpera còmica, no? No. Tampoc? No. Ui, m'estic enredant. No. Una classe. Aviam, espera't. La sarsuela és un gènere bàsicament molt popular. No té cap voluntat intel·lectual ni cultural, saps? Els temes normalment són divertits, per entretenir, hi ha una brometa, sempre algun embolic, la música és molt senzilla, sovint hi ha balls també populars, que si una jota, que si una sardana, que si tal. O sigui, sempre hi ha referències folklòriques. I, en canvi, una òpera no té res a veure amb això. Una òpera és música culta, amb un llibret a darrere, hi ha pretensions. És formal. En tot cas, sí que et vull preguntar, la veu? Es té o es crea? La veu bona, vull dir, la veu per cantar, una persona la té innata o es va formant i l'acaba tenint? Doncs això és una molt bona pregunta. I la resposta? Perquè què hi ha dintre la veu? Què hi ha? Què hi ha a través de la veu? Hi ha una personalitat, una ànima, què hi ha? Això jo crec que es va... La llavor hi és, esclar, però una mica la tenim tots, i es va desenvolupant, no? Ara, si tu m'estàs preguntant qualitats vocals, no? Si es tenen innates, doncs això seria com tot. Hi ha qui neix tocant un violí. Són poquíssims, eh? Però hi ha gent que potser ja té una veu que amb aquella veu no podrà cantar mai, a part de la dutxa. O no, o sí, que sempre es pot acabar cantant. Clar, potser hi ha algú tan malaurat, eh? Però espero que siguin pocs. Però, en principi, jo soc partidària o defensora que, com a mínim, per donar-nos un plaer, podem cantar tots, eh? A base de treballar-hi una mica. Exacte. I això, com es treballa la veu? La veu es treballa des de la totalitat de la persona. És a dir, que... Nosaltres som el nostre propi instrument, però aquesta frase que acabo de dir, jo mateixa te la rebatré, perquè darrere d'un violinista sí que hi ha un violí, però bàsicament no toca el violinista. El violí no toca sol, oi? I finalment nosaltres sempre som l'instrument que transmet l'impuls en l'instrument pròpiament dit, no? Llavors, en el cas de la veu, el que tenim és que encara és més exagerat o més visible, perquè el nostre cos és la caixa de ressonància, són les cordes, són l'arquet, que és l'aire, i és tot plegat. Què ha de passar? Quan una veu dona gust o ens dona plaer? Com et deia, això està molt vinculat, com el so de tots els instruments, a la personalitat, de l'artista. Això és el que realment commou, no? La capacitat de transmetre a través d'aquell instrument. Això és el que hi ha dintre la veu, que dius, aquesta veu és especial, és que aconsegueix fer això, aconsegueix donar-se a través de la veu, no? I perquè això pugui ser, doncs cal un treball de domini de l'instrument, de domini que vol dir dominar-lo perquè faci sol, saps? Dominar-lo perquè tu no t'interposis. I com ho fas? Doncs a base de conèixer com funciona aquest instrument, com has de permetre que l'aire passi lliure a través de les cordes, com envair els ressonadors, com anar obrint portes i anar permetent que succeeixi, diguéssim. És una feina que la majoria de tots els que m'estiguin escoltant segur que hi estan d'acord, que quan t'hi poses enganxa, saps? Si tu quan et poses a voler cantar, t'enganxes, perquè dius, oi, ara encara ho vull més lliure, encara ho vull més ple, encara ho vull... Però tu a casa has de fer exercicis, fas exercicis de veu, fas algun tipus de... Sí, a casa faig exercicis de veu, de cos, de respiració, de tot plegat, de lectura, o sigui, perquè ja t'ho he dit, ja et dic que es treballa des de molts punts de vista, això. És tota la persona. Estem ara una mica parlant d'aquesta manera de barrejar cos-art, perquè tu, a més, fas tallers, fas classes d'aquesta consciència corporal, en dius? Sí. Que és una mica tot això, no? Sí. Relacionar el cos amb tu com a persona, no? Exacte. El cos-art és un mètode
que va néixer amb la... Bueno, o sigui, que la Gigi Díaz el va agafar com a mètode, no? I li va posar aquest nom. Però, de fet, el que és una frase que l'hauràs sentit moltíssimes vegades, que és arribar a ser tu mateix, no? I què vol dir arribar a ser tu mateix? Que no som ja les persones, com que no som ja nosaltres mateixos. Home, doncs hi ha moltes coses afegides, no? Que sovint no controles i que s'estan interposant, no? Llavors, a part d'això, les múltiples tensions, més o menys embussaments, diguéssim, dels canals per poder fluir, no? Llavors, amb aquest cos art, amb aquest mètode, el que volem és aconseguir desfer-nos de totes aquestes traves i tornar a sentir que som nosaltres. Ara t'ho he dit una mica ràpid, no sé si m'has entès. Però això és difícil posar-s'hi, no? O sigui, d'explicar és fàcil, si tu ho entens. Sí. Però de posar a la pràctica és fàcil? Home, sí? A veure, és plaent, és un gust, eh? És un gust, perquè cada nova barrera que et treus de sobre et sents molt millor que abans. A part de sentir-te millor físicament, però també anímicament i de tots els àmbits, no? I després és entretingut, això és veritat. És a dir, i a més requereix que tu t'hi posis, o sigui, no t'ho fa ningú, és com un instrument. Sí que t'ajuden, no?, a veure com ho haig de fer, però ho has de fer tu, no? A mi, normalment, el moment que treballem el cos, sovint volem que ho faci l'osteòpata, que ho faci aquest, que ho faci l'altre, no? I, ai, mira, em trobo millor, però al cap de dos dies plof, no? Llavors, aquí, prens tu. Dona les pautes, perquè això, aquests tallers, que són un dia, dos dies, quatre dies... No, això ens hi dediquem una vegada a la setmana, tot seguit. Tot un any, tot un curs. Sí. Seria com un famós ioga, saps? El ioga tothom ho té molt clar, que es fa cada setmana. Doncs això igual. Deixa'm ràpidament dues vessants del teu currículum que em criden una mica l'atenció. Una és professora d'alemany aplicat al cant. O sigui, quina diferència hi ha aprendre alemany o alemany aplicat al cant? Allò que deies abans, que és alemany antic o... Sí, no és només això. O sigui, les pretensions d'aquesta assignatura, que la fem aquí al Conservatori de Terrassa, per exemple, i que està a tots els graus professionals, és que tu, quan cantis en alemany, que hi ha moltíssima literatura en alemany, estiguis pronunciant correctament i sàpigues què dius. Però això no vol dir... O sigui, tu pots recitar Goethe perfectament, però això no vol dir que tu sàpigues demanar una cervesa i un plat de patates, no? Això és un altre tema, que serà, com et dius, totes aquestes coses que s'aprenen en una classe d'idioma, doncs potser... Home, jo procuro, nosaltres procurem fer-ho igualment. Clar, però tu centralitzes en... Però és que fem poemes amb un vocabulari que jo ja els dic, és que amb això no anireu mai enlloc. La cervesa no la necessites per recitar. No necessites totes aquestes paraules. I després també m'agrada l'atenció, terapeuta, reiki i transpersonal. Aquí sí que ja m'he perdut. Aquí has dit, ara aquí has dit. No sé què vol dir això. Què vol dir això? Resumeix-ho. Això vol dir, mira, arrel de tota aquesta recerca que t'he explicat, de buscar la manera que el so que emets a través de la veu, no?, sigui que arribi, que commogui, que puguis expressar el que vols realment expressar, he anat investigant sobre el cos humà i la persona, més que res, l'ànima humana, potser podríem dir. I llavors he vist que hi juguen molts factors en aquest fet, no només purament les cordes i tal, i l'aparell fonador, sinó també el nivell energètic de cadascú, la lliberació. O sigui, per la majoria de les persones que estan fòniques o que no parlen prou bé o que tenen problemes amb la veu, no tenen cap problema, finalment, a les cordes, sinó que és un bloqueig en l'expressió, un bloqueig en alguna part de la seva personalitat, no? I llavors m'he anat treballant, no només jo, sinó que puc ajudar els altres a través d'aquestes dues teràpies que has dit, transpersonal, reiki, a ajudar-los a que, no només amb la tècnica, sinó també amb aquests mètodes es puguin aconseguir l'instrument que ells volen. I és fàcil de corregir o de millorar? Home, és factible. És factible. Requereix un esforç, suposo, no? Requereix també com constància, saps? Perquè s'està parlant de transformació. O sigui,
Quan tu tens un hàbit, per exemple, d'empassar-te molt la veu, o sigui, de retenir molt, escolta'm, això li estàs demanant a la persona que faci una transformació d'ell. Potser li canviarà el so, se sentirà ell diferent, haurà de deixar anar una sèrie d'hàbits que té. Això tots sabem que requereix d'una constància, saps? Mm. Perquè és molt profund. Acabem, Maria Teresa. Tu també ets professora de llenguatge musical per nens. Sí. Què t'aporten els nens a la teva carrera musical? Home, aviam, la meva carrera musical, musical encara ho he de veure. O professional, perquè, o què t'aporten? O personalment, potser, també. Personalment. Mira, personalment, haig de dir-te que aquesta assignatura l'he fet ara des de l'any passat. Abans no la feia. I d'entrada dius, home, aviam, això no sé, no? Perquè m'interessa molt tot aquest altre tema que hem tractat, no? Però aquest any ja hi estic disfrutant molt, perquè es tracta de jugar també amb ells, no? Es tracta de cantar molt. Per sort que també tinc els grups més petits, que bàsicament els haig de fer cantar i ensenyar-los a llegir les notes. Seguint una mica d'abans, la passió musical es té o s'adquireix o es té de petit? Ja. O sigui, home, suposo que també hi ha molts pares que apunten els nens sense saber si els agrada o no. Sí, però bueno, com a formació, o sigui, tenir coneixements musicals i haver participat del fet de cantar les cançons en grup i tot això, això no els hi hem d'estalviar a ningú, eh? Això els és un guany a tots. Mm. Tots els nens del conservatori són els que millors notes treuen a tot arreu. Bueno, també és allò de la connexió de l'hemisferi nord, que connecta els dos hemisferis del cervell. Clar, vull dir que només per això ja val la pena de portar-los. Mm. Que passa que jo també reconec, o sigui, ja aprofitem per reivindicar que redueixin les hores escolars i augmentin les musicals, no? O sigui, les de lleure. Mm. Llavors podem cantar a les 3 de la tarda en comptes de les 5 o les 6 del vespre, no? Molt bé, doncs amb aquesta reivindicació queda dita i gravada. Molt bé. Acabem. Moltes gràcies per compartir aquesta estona amb el projecte que comentàvem, també amb la teva vessant professional com a soprano i professora de cant i de llenguatge. Gràcies. Gràcies a tu. I que tingueu molt èxit amb aquest projecte de Participar amb el Cor. Recordem, encara fins a finals de mes, amb aquest... Sí. Participa amb el cor.com, que és on es podeu inscriure. Perfecte. Doncs vinga, fins aviat, Maria Teresa. Fins aviat, gràcies. I a vosaltres, doncs, ens retrobarem la setmana que ve, ja gairebé a punt de la castanyada. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.